Per mi fer recerca és ser curiós, és tenir una pregunta rellevant i utilitzar el mètode científic per contestar-la. I també diria que, sota la meva perspectiva, aquesta pregunta, un cop contestada, ha de fer canvis en la societat. Jo tinc molt respecte per la recerca bàsica, però sota el paraigües de la recerca que fem en el nostre centre, si no som capaços de fer canvis en la societat o de promoure algun canvi a l'àrea d'estudi, aquesta recerca no té tant valor i tanta utilitat. En el nostre centre ara mateix tenim 3 objectius principals. El primer d'ells és consolidar un equip de treball propi, gent que sigui rigorosa i que tingui compromís amb el projecte. El segon és obtenir fonts de finançament pròpies que ens permetin fidelitzar tot aquest personal investigador i no dependre de situacions conjunturals. I el tercer és posar el CEAF al mapa de la recerca internacional. És a dir, el que nosaltres volem és tenir un perfil propi, unes àrees de coneixement pròpies, unes línies de recerca pròpies que ens identifiquin internacionalment i que la gent ens percebi com un element valuós dintre del panorama de la recerca. Ara mateix tenim alguns projectes que van en aquesta línia, alguns que estan molt arrelats al territori, com el talent esportiu Osona, i alguns que vindran, que poden ser molt importants també per la universitat, pel territori, però jo crec que també tindran ressò internacional, com tota l'activitat de recerca que es durà a terme al voltant del Centre de Tecnificació Esportiva de Vic. El projecte Sonar té 3 eixos principals. El primer és que sabem que els joves i els infants que practiquen esport de competició s'estan lesionant més que mai. Hi ha diversos factors que intervenen en aquestes lesions esportives, com per exemple el practicar només una única disciplina esportiva o el fet de fer-ho més hores que la teva pròpia edat. Això es diu especialització esportiva. Però en realitat no sabem quin és el nombre exacte de nois i noies que s'estan lesionant en activitat esportiva actualment. A través d'una aplicació que estem dissenyant dintre del projecte i que està finançada pel Col·legi de Professionals en Activitat Física de Catalunya, pel COPLEF, el que intentarem és, a través de les entitats esportives, esbrinar quines són les lesions que s'estan produint, en quin nombre i quina és la prevalència i incidència de totes aquestes lesions esportives. El segon eix al voltant del qual gira el projecte Sonar és el fet que sabem que hi ha nombrosos protocols que tenen evidència científica al darrere que permeten evitar aquestes lesions esportives. I a més ho permeten fer en un percentatge bastant important. Sabem en l'actualitat que entre un 40 i un 50% de les lesions que s'estan produint en pràctica d'esport de competició es podrien evitar si s'utilitzessin els protocols correctes. I tot i que en tenim diversos, encara necessitem seguir produint-ne de nous i generant-ne de nous que encara siguin més eficaços i que siguin aplicables a totes les situacions. I el tercer eix, i un que és molt rellevant, gira al voltant dels entrenadors, de la gent que ha d'aplicar aquests protocols als esportistes per tal que no es lesionin. Si jo ara mateix tingués una pastilla que pogués evitar els casos de Covid en un 40 o 50%, demà mateix em donarien el Premi Nobel. La qüestió és que tenim protocols validats per la ciència per evitar les lesions esportives i els entrenadors no els estan utilitzant. I dintre del mateix projecte intentem reflexionar i preguntar-nos i intentem arribar a aquests entrenadors per tal de qüestionar per què no utilitzen aquests protocols validats científicament que poden evitar aquestes lesions de manera tan clara.